Una bandera, 12 colors, 12 referents de la cultura LGBTQIA+, i 12 il·lustradors catalanis diversos. Perquè la cultura LGBTQIA+, avui és cultura universal. Andy Warhol, per Albert Madaula. RuPaul, per Rubén Antón. Margarida Xirgu, per Araceli Plata. Pedro Almodóvar, per Cachete Jack. Lola Índigo, per Giselle Vitali. Freddie Mercury, per Catalina Parra. Federico García Lorca, per Daniel Torrent. Frida Kahlo, per Nazaret dos Santos. Virginia Woolf, per Alba Prado. Cristina Ortiz, la Veneno, per Cisco Romero. Elliot Page, per Cynthia Veneno. I Lady Gaga, per Hap Rubin. Cultura LGBTQIA+, cultura universal. Perquè sense diversitat, el món seria gris. Contra la censura i la onada reaccionària. Pride Barcelona 2025. Reivindicació, visibilitat i celebració. Del 28 de juny al 19 de juliol.